El primer mercat de projectes socials és una experiència, una iniciativa innovadora que fem per primera vegada a la Universitat Rovira i Virgili, que parteix de referents internacionals a Canadà, al Regne Unit, a Bèlgica, i és una iniciativa que el que promou és posar en contacte les entitats del tercer sector amb l'estudiantat i el professorat universitari per promoure treballs de fi de grau, treballs de fi de màster que responguin a les necessitats i inquietuds d'aquestes entitats. Les entitats solem tindre molta problemàtica perquè treballem en eines molt escasses. Pensem que si podem motivar-los perquè puguin inclús des d'aquests treballs de grau que es presentaran o de màsters, puguin iniciar-se diguéssim, a una investigació i amb això s'intentarà ajudar-nos a resoldre també problemes, no? Creiem que tot aquest treball que ells puguin fer també els hi pot aportar una gran riquesa de coneixements, de maneres de projectar cara al grau que hagin decidit de fer. Desde una vista de futura educadora social me parece esencial. La colaboración entre diferentes perfiles profesionales creo que es esencial para que los proyectos salgan adelante, ¿no? Es un poco curiosidad para saber qué se movía y sobre todo eso para que nos dieran ideas para el trabajo de fin de grado y bueno, conocer este mundo desde otra perspectiva. Aquesta és una iniciativa que s'emmarca en el programa d'aprenentatge-servei que té un objectiu principal, que és, a més de formar bons professionals, formar bons ciutadans. I els bons ciutadans es formen empatitzant amb el seu entorn i mirant de millorar-lo. Jo crec que és una molt bona oportunitat i que els alumnes, en el moment de reflexionar què volen fer, se'ls obre un ventall de possibilitats, perquè moltes vegades un també quan acaba la carrera, a vegades sí que ho té molt clar què vol fer, però a vegades també està una mica desorientat i en aquest sentit és una manera també d'enriquir-se personalment, no? Saber que el que tu fas, a part de servir-te per aprendre, pot revertir en la societat i fer aquest retorn social, doncs és una cosa també molt enriquidor. En aquesta primera edició del Mercat de Projectes Socials, la veritat és que el nivell de resposta ha sigut molt bo. Són 32 les entitats de Reus que participen i presenten els seus projectes a l'estudiantat i al professorat. Són 58 els projectes que presenten aquestes 32 entitats, amb la característica que jo crec que s'ha de destacar és que la majoria són interdisciplinars, per tant són projectes adreçats a moltes titulacions de la universitat, en concret a 31 graus i a 19 màsters, per la qual cosa poden sortir projectes realment engrescadors. I el nivell d'inscrits són més de 150 estudiants i professors que s'han inscrit per poder escoltar avui a la universitat les inquietuds de les entitats. Un dels aspectes a destacar d'aquesta activitat, i per tant igualment innovador, és que es fa en col·laboració amb l'Ajuntament de Reus. De fet, participa d'un concepte molt més ampli, que és el d'innovació social, que promou la Comissió Europea i que el promou com a una de les estratègies pel canvi social. Aquesta, de fet, és una activitat que ja ens la vam plantejar així des del principi, per això ho vam plantejar a l'Ajuntament de Reus, la qual des del minut zero ens va prestar absolutament tota la col·laboració i també ha sigut una activitat que compta amb el suport del Consell Social de la Universitat, que n'ha fet també, bandera pròpia i l'ha inclòs en el seu pla estratègic.